Ho han fet molt bé, Pares i mares, com us ha semblat? Com us ha semblat? Això de pujar aquí dalt, a un escenari, agafar un micro i cantar no és gens fàcil. Nosaltres tot just n'estem aprenent. Aquest any, les fruites us hem ensenyat ben poca cosa. Més que mai hem après els uns als altres. Simplement hem compartit les cançons de la banda i les estones del Camp Rock. I això és tot. Això és tot i això és molt. Nosaltres som aquí per allargar la vida aquest projecte tan bonic que és Macedònia. Però és un projecte que no existiria sense vosaltres. I volem acabar la setmana dient-vos dues coses. La primera és gràcies. Gràcies per estimar-nos tant i gràcies per deixar-vos estimar. I la segona és que no us oblideu mai de la cançó que us cantarem ara. És una cançó que diu que per agradar als altres, primer ens hem d'agradar nosaltres mateixos. Ser una estrella. Podria dir mentides, inventar-me que jo puc ser algú molt important per tu, que tinc la clau, la solució, tranquils que aquí estic jo i presumir de coses que no tinc, decorar la meva vida per impressionar, disfressar-me i convertir-me en una tia gran. I convertir-me en una tia gran. Tot junt m'he decidit ser una estrella que brilla la seva pròpia llum. He decidit que si vull agradar-te i bé m'hauré d'agradar a mi.
Gràcies, Macedònia. Gràcies, de veritat. Gràcies, papes i mames. Ara ve un moment molt maco també. D'aquí mitja horeta anirem a dinar.